Sabem que estem en una situació extremadament complicada. La Comunitat Valenciana, com la resta d'Espanya i Europa en aquests moments, encara té una primera gran obligació, que és vèncer la pandèmia, que està ben present, i això només ho podem fer des de la unió, l'esforç i la confiança. Des del catastrofisme i des dels crits no ens salvarem, no salvarem vides ni tampoc menjarem. I parla de blindar la sanitat. Blindar-la de vostès? Clar, perquè l'únic que ha passat en aquest temps és el que ha passat, i ho reitero una vegada més, el que ha passat en aquest temps és que la Comunitat Valenciana és la que més ha crescut en despesa social i sanitària de tota Espanya. Per tant, ¿de qué tenim que blindar? De vostès. Y en cuanto a la reactivación económica, yo creo que hay una cuestión fundamental, que es llegar a acuerdos, porque los acuerdos son señal de sensibilidad y de estabilidad. Y en ese sentido, ayer firmamos un acuerdo que es muy importante, que además es un acuerdo que al final recoge casi 400 medidas concretas y ha sido fruto del diálogo, del esfuerzo de los agentes sociales y del Gobierno. Y ahí queremos continuar, en ese espacio, tanto en el ámbito de sindicatos y empresarios, como desde luego en la mesa institucional, que la semana que viene vamos a reunir en un calendario previsto con antelación, y finalmente también esperemos que ya haya un acuerdo aquí. El que no existeix és la màgia fiscal, és a dir, jo vull tot i no vull que pague ningú. Això no existeix. I totes les teories neoliberals, l'escola de Chicago i tot això, ha fracassat d'una manera estrepitosa. Han de pagar més aquells que més tenen. Efectivament, és el que diu la Constitució, és la fiscalitat progressiva, però què hem de fer la realitat? La eixida de la crisi ha de ser diametralment oposada a la que fou de la crisi de la primera part del segle, de la primera dècada del segle. Saben que aquella resposta va ser una resposta que va portar pobresa, que va portar exclusió i que va portar desigualtat i que encara no hem superat. El que sí que ha passat és que hi ha hagut un canvi substancial de qui està gestionant en aquests moments la crisi i de quina manera, a més, i quines polítiques se va abordar.